Bueno, avui estem ací per a donar el Tredicida a una iniciativa per fomentar la inserció laboral de persones majors de 30 anys aturades de llarga duració i en risc d'exclusió social. Aquesta iniciativa es concreta a través d'una col·laboració entre la Diputació de València, a través de l'empresa pública d'Ivalterra, l'Ajuntament de València i la Mancomunitat de l'Horta Sud. Una vegada més, la col·laboració entre les institucions té el seu fruit. Aquest conveni, que representarà un total de 605.000 euros destinats a la inserció laboral d'un col·lectiu amb especials dificultats per trobar feina. Aquests recursos econòmics es destinaran a la realització de 500 itineraris personalitzats d'inserció laboral, 300 per a persones residents a la comarca de València, 100 específicament per a les persones de l'Horta Sud i altres 100 per a persones residents a la ciutat de València. Una de les inquietuds i quasi obsessions en esta nova legislatura o en esta legislatura del començament i en aquest cas en el govern de la Diputació era que una línia que en anteriors corporacions havia estat oblidada, com era l'emprendedorisme, dins de, en aquest cas, utilitzant la ferramenta que té la Diputació, com és d'Ivalterra, estava oblidat ficar-la i posar-la en valor. Mitjançant estudis, veient les inquietuds del sector, vam trobar que l'emprendedorisme no està renyit, no té per què estar renyit amb l'ajuda amb gent exclosa, gent que té dificultats d'incorporar-se al món del treball. I fa més d'un any començarem a treballar aquest aspecte. Els que coneixeu l'administració municipal sabeu que això dels procediments és una cosa lentíssima i que per a dur endavant un projecte poden passar anys des que el penses fins que se fa realitat. I vam trobar que a través de la col·laboració amb la Diputació i a través de d'Ivalterra, que va estar des d'un primer moment molt interessat en el projecte, esto podia ser possible i de fet avui ho anem a presentar. Nosaltres volíem des de primer hora posar en l'agenda política que les persones més desafavorides eren el primer i en aquesta línia van treballar des de primera hora. Un compromís de tractar d'insertar almenys el 50% de les persones que formen part del programa, o sigui que també és un repte que assumim i que dona la mesura de l'ambiciós que és l'aposta que fem, l'aposta política que fem. En marcha o poner la primera piedra de un plan destinado a facilitar el empleo para ciudadanos y ciudadanas que no lo tienen. Por tanto, esa es la razón fundamental que nos ha reunido hoy aquí y esa es la razón que nos mueve a diario a quienes vivimos la política desde la proximidad. Pensar siempre en las personas, en sus problemas cotidianos y fundamentalmente buscar siempre soluciones especialmente para ser capaces de mejorar la vida de la gente.